Aquest era el pati de la Model al mes de gener, quan la presó funcionava a ple rendiment. I aquesta és una imatge d'ara, només 3 interns dels 50 que queden, 24 hores abans que tanqui per sempre el centre penitenciari. Aquesta nit hi dormiran una vintena de reclusos abans que demà Pere Bosch es faci l'últim trasllat de presos. Així és, un trasllat que posarà punt i final a una història iniciada l'any 1904 amb la construcció d'aquesta presó model, que precisament no ha fet massa honor al seu nom, sobretot a causa de la massificació que hi ha hagut al seu interior. Una situació totalment contrària a la que es viu avui. Només queden ara mateix 24 presos a l'interior d'aquesta presó model, bàsicament els que es dediquen a tasques que ajuden al funcionament ordinari del centre, per exemple, els que treballen a la cuina. I hem volgut saber com viuen aquestes darreres hores dins del centre. Són conscients que estan en unes instal·lacions que el temps ha convertit en anacròniques, una gran presó a l'interior d'una gran ciutat, però temen que el trasllat fora d'aquesta gran ciutat faci més difícils les visites dels seus familiars. 15 quilos de tomàquet madur, cogombra, cebes, pebrots, ingredients per fer gazpacho, el primer plat del sopar dels presos de la Model abans del tancament. Avui, però, hi haurà un menú especial triat per consens dels interns, de segon pizza i gelat de postre, un privilegi exclusiu per als últims a marxar. La pizza hace tiempo ya que no como, si cuatro quesos está buena, sí, muy rica. Nosotros se quedamos ahí como tres en la cocina, y es un privilegio para nosotros ahí se quedar como los últimos. Avui els fogons de la cuina de la presó, a mig gas, només hi treballen 3 interns dirigits per la cuinera, quan normalment hi havia 30 presos preparant el menjar per a més de 1.000 persones. A veure, doncs, quilos i quilos de cigrons estofats o coses així, ara a veure res, una misèria, és com que et dona la sensació que et deixes alguna cosa sempre. O veure els magatzems tan buits, és això de que fa certa pena també. A la majoria dels espais comuns ja ni queda mobiliari, ni rastre de les cistelles ni porteries del pati. Els pocs presos que hi ha desenvolupen alguna feina dins la presó. Aquest és un dels 3 trasllats d'interns que s'ha fet el penúltim dia d'història de la Model. A partir d'ara, a dins queden només 24 presos, els últims abans del tancament definitiu del centre penitenciari. Roger Rovira, TV3, Barcelona. Demà, doncs, es farà aquest darrer trasllat de presos d'aquí de la presó Model i s'obrirà un període d'impàs fins que el mes de desembre l'Ajuntament recuperi definitivament la gestió d'aquests terrenys. L'Eixample, de fet, recuperarà de cop dues illes, dues grans illes, una gran superfície, la meitat de les quals es destinarà a zones verdes. Pràcticament tot el que ara mateix són instal·lacions de la presó passarà a ser equipaments socials i també estudia l'Ajuntament la possibilitat de fer a la façana del carrer Nicaragua de construir-hi habitatge de lloguer protegit, precisament fent-se així ressò d'una de les reivindicacions dels veïns que celebren el tancament de la presó, però que temen que la revalorització de la zona faci augmentar molt els preus del lloguer i que expulsi els que han viscut aquí tota la vida. Jo vaig vindre aquí que tenia 22 anys i ara en tinc 77, i quan vaig vindre ja es deia que traurien la presó, fa 50 i pico d'anys. Avui, finalment, queden enrere dècades de lluita i reivindicació veïnal. Ara sí, la vetusta Model se'n va. Els més escèptics han perdut juguesques. Un cafè d'un senyor de 90 anys que em va dir que no beuria. Jo li vaig dir que beuria. Ja l'he guanyat jo el cafè. El José María paga satisfet, content, diu, pels seus nets. Ell va arribar al barri quan era un nen i té gravats molts records. Les dones dels presoners venien aquí a fer senyals als presos i ella una es treia un pit i li ensenyava. I l'altre deia, mira, el nen ha crecit un poco. L'Enric també les ha vist de tots colors. Durant tota una vida, la Model ha estat el seu paisatge i la seva banda sonora. Aquí senties, alerta l'1, alerta el 2, alerta el 3. No és el més agradable, diguéssim. Quan es va construir la Model al 1904, això era l'extraradi de Barcelona. Ara, més de 100 anys després, aquest recinte de 27.000 metres quadrats deixarà de viure d'esquena a la ciutat i, sense murs, s'integrarà a la vida urbana. El pla vigent, que ara s'actualitzarà, preveu mantenir el panòptic central i 5 dels 6 braços, on hi haurien d'anar una escola, un espai de memòria, un casal de joves, un centre de dia, una escola bressol i una residència. Tot envoltat d'una gran zona verda i al soterrani un poliesportiu i un pàrquing.
Les cel·les, símbol i testimoni d'una època, ja són història. Bernat Reixac, TV3, Barcelona. El tancament de la Model, però, està tenint un efecte pervers per al teixit veïnal. La revalorització del barri l'ha posat en el punt de mira de poderosos fons d'inversió, molts dels quals estrangers, que estan negociant la compra d'edificis sencers amb fins especulatius, com és el cas del 151 del carrer Entença. Però per això primer cal fer-ne fora els llogaters, que ara veuen com, a mesura que venç el contracte, els la pugen fins a quantitats inassumibles o directament no els el renoven. Portem 30 anys lluitant perquè es tanqui la Model, se'n vagi del barri i ara els que ens hem d'anar són nosaltres. Jo sempre dic que prefereixo tenir els presos de veïns que els fons voltor, perquè els fons voltors són els que em fan fora de casa. A mi me l'ha dit textualment, iros a, ves buscándote la vida, que no vamos a renovarte el contrato, y por el bien de tus hijos, vete a buscarte otro sitio. Per aturar aquesta pressió, les associacions veïnals s'estan multiplicant. Avui s'ha presentat la xarxa d'habitatge de l'Eixample Esquerra, creada precisament per defensar els drets dels llogaters de la zona de la Model, oblidats, asseguren, pel projecte municipal. Ens agradaria que l'Ajuntament plantegés no només un procés participatiu dins de què passa dins de l'estructura de la Model, sinó què passa amb els entorns, perquè el procés de transformació d'aquest espai en un espai de qualitat per les veïnes no sigui un espai que ens desapropiï i ens expulsi del nostre entorn. Les entitats reconeixen que el marc legal actual deixa poc marge de maniobra als llogaters. Per això en reclamen un de nou, que protegeixi els drets dels milers de famílies dels barris més cèntrics de Barcelona, que, si no s'actua, podrien veure's obligats a deixar casa seva en els pròxims anys.